bon dia. Molt bon dia. Ja veus que tot torna, Els refredats de l'hivern també, cada any, infal·libles. Jo també he caigut. Bueno, no sé com ho farem. Per tant, doncs sí, la veu està tocada. És terrible, I més la humitat, el vent, és allò que dius, bueno, va, és igual, tira i endavant, no? I ja està. I a veure què passa. Sort que per llegir no necessitem la veu, però ara sí que la posarem en veu alta i en volum alt, perquè, escolta'm, primer de tot, deixa'm que comenci així, ja sé que no seré gens objectiva, però m'ha encantat, amb ulls de romànic. Que bé. Gràcies per traspassar-ho de les xarxes socials i fer-ne un llibre que pels romàntics i romànics ens agrada molt tenir-lo a les mans. Per tant, dit això, aquesta declaració d'intencions, ara sí, anem-hi, Joan Pau, explica'ns... Moltes gràcies. No, home, a tu, per la feina que has fet també amb Rosa dels Vents. Deixa'm que situem una mica. Joan Pau Hinarejos, el teu vincle, el teu amor, el teu fletxazo que diuen els espanyols, club de futbol els francesos, el teu enamorament amb el romànic català, on arrenca i per què? Tu tens allò, ús de raó de dir aquí va ser on em va captivar? Doncs sí, i si obriu el llibre, a les primeres pàgines ja podreu tenir alguna pista, que parlo de la meva mare i de l'algoritme. Per tant, la via familiar està claríssima. En aquest cas, la meva mare és una gran apassionada del romànic i familiarment vam viatjar molt per Catalunya. I si em fas dir allò, quin va ser el moment on jo recordo la primera imatge del romànic? Doncs mira, casualment també la recordo quan tenia aproximadament jo 5 anyets, a l'estampa de comunió del meu germà gran, l'any 89, doncs la meva mare, en comptes de triar la típica estampeta amb mariners, amb coloms, amb coses així com molt mones, va decidir posar el Crist de Taüll, que no és precisament gaire amable, és aquest Crist tan terrible, aquest Crist jutge, ara que estan de moda els jutges especialment inquisidors, doncs que et mira des d'aquella estampa, i a mi ja em va quedar gravat. Però al llarg de l'adolescència ja va ser un boom absolut, em vaig començar a obsessionar una mica, a dibuixar-ho per tot arreu, tant el Crist com els campanars, i, en fi, des de fa 2 anys i mig, mogut per la sana enveja cap a un company i gran amic que és el David Martínez, d'Històries de Barcelona, que està tenint un gran èxit també a les xarxes socials, em vaig decidir, em vaig envalentir a portar això al terreny digital, i des d'aquí han anat succeint petits miracles com això, de que els companys de Rosa dels Vents em proposessin transformar això en un llibre que avui teniu a les mans. És un llibre meravellós, ara hi entrarem, però esclar, tampoc ha de ser fàcil parlar del romànic a través de les xarxes socials, en el ple segle XXI, i fer-ho per un públic aparentment, és igual, l'edat que tinguin, però aparentment desinteressat d'entrada pel romànic. Tu n'eres conscient d'això a l'inici? És a dir, quin era l'objectiu d'aterrar en plenes xarxes socials amb la mirada romànica? Jo n'era conscient i el que jo tenia era una passió des de sempre amb el romànic, molt material, allò que un professor a la facultat ens deia, el síndrome del pap ple, no? De tenir moltes coses a dir, moltes coses que t'agraden i que no has sabut potser canalitzar fins a aquell moment. I jo vaig començar, des de baix, sense cap mena de pretensió, compartint fotografies, mireu que maca aquesta església nevada d'Ogassa, mireu aquest campanar. Bé, va anar funcionant, però sobretot a partir dels fils, quan aleshores encara era Twitter, que van tenir bastantes respostes, quan vaig dir, ostres, això pot agradar, independentment fins i tot del tema, que pot ser molt nínxol, que pot ser un tema molt antic, però tractat d'una determinada manera i obviant, fent palesar les connexions que té el romànic, que en té moltíssimes, i en parlo al llibre amb la modernitat, doncs amb una manera de veure el món molt directe, naïf, però també molt llampant, doncs ha anat funcionant, i a partir d'aquí els vídeos, a partir d'aquí els memes i tot aquest petit miracle que està succeint al voltant del romànic, que ja és un fenomen pop. Sí, exacte, sí. Per tant, l'altre miracle, com deies també, fruit de la causalitat i potser també una mica de la casualitat, és el llibre que ara tinc a les mans i que avui recomanem, amb ulls de romànic. Clar, Joan Pau, reconduir tot això, tot el romànic, a les xarxes socials no és fàcil, però condensar-lo en un llibre encara és més difícil. Quin era l'objectiu a nivell d'aquest recorregut literari pel llibre? Com el vas... O sigui, és molt interessant, i per això t'ho pregunto, el com, no? El que potser ja el teníem una mica ja ferm i arrelat a través de xarxes socials, però com has treballat aquest com?
Doncs la veritat que tenia... Jo he vist ja des de fa 2 anys i pico, com a mínim, però molts anys enrere, bastant immers en el romànic. Sí, Saps aquells memes que surt una persona envoltada de càlculs que floten i equacions? Doncs jo he vist una mica envoltat d'imatges del romànic i a casa literalment, perquè s'ha convertit ja en un petit museu on tinc fins i tot ninots del romànic. Wow. I per tant, home, sí, el llibre no et diré que va allò a manar i va aterrar com l'Esperit Sant, però sí que jo tenia una part de literatura feta, perquè tenia moltíssims fils fets, moltíssimes idees apuntades. Sempre dic que en el meu mòbil jo tinc síndrome de digitògenes, que podríem dir, que o sigui, tinc una acumulació brutal de coses que se'm van acudint. Mira, puc fer aquest fil, puc fer... No sé qui s'assembla al Crist de Taüll, faré un mem d'això. He vist una pel·lícula on hi han decorats romànics, com per exemple recentment Salve Maria, que és magnífica, de la Mar Coll. Doncs un munt de coses que t'esclaten al final, no? I, per tant, bé, va ser potser l'esforç de donar-li forma i sintetitzar-ho, tot i que jo tinc una manera, potser una mica agonies de treballar, i realment el vaig escriure molt de pressa. Molt de pressa, i la gent em pregunta, ostres, vas estar molt de temps? Doncs per mi relativament va ser poc. Potser condensat serien 2 setmanes de feina. Sí? Realment en van ser més, perquè vaig anar treballant al llarg del temps, però sobretot tenia clar que volia que sigués un llibre directe, per no tenir notes al peu. No, és fantàstic. Un text que vol ser autosuficient, que vol ser molt pedagògic, que vol ser un assaig d'entrada al romànic, com algú que et convida a entrar en un claustre, i en aquest sentit ni és un llibre acadèmic, ni és una guia geogràfica, ni tan sols una guia iconogràfica com a tal, no? És a dir, que està tramat a partir de temes universals. Comencem amb el naixement, acabem amb la mort, i anem passant per diferents aspectes de l'experiència humana, on el romànic ens interpel·la constantment. Clar, hi ha una paradoxa, és a dir, has hagut de sintetitzar segles de romànic en un llibre, però alhora el llibre t'ha permès explayar-te, perquè a Twitter hi ha uns caràcters, o X, hi ha aquells caràcters que dius, home, tot i que puc anar fent fils, però la veritat és que tampoc anirem recosint. Per tant, hi ha aquesta paradoxa, no?, de la condensació i de potser l'extensió, i a partir d'aquí entrar en el romànic. Clar, toques tots els pals. Una de les coses que a mi m'ha agradat d'aquest llibre és que, d'entrada, és un llibre que hi entres d'una manera molt intensa, molt directa, sense pretensions, i que vas entrant en el món del romànic, amb l'actualitat, però d'altra banda és d'aquells llibres que dic jo que no són de prestatgeria, sinó que són més aviat de tauleta d'ordinador, perquè et permet, les ments encuriosides, anar més enllà del llibre. No sé si això t'ho has plantejat. És a dir, tu ens poses la part, diguem, més feixuga, que és la de recol·lectar-ho tot, però a partir d'aquí, més d'un, i jo mateixa, acabes engegant el senyor Google i de dir, veure aquest retaule, a veure això, a veure allò, deixa'm mirar... És a dir, fas com una ressenya després del llibre. No sé si això t'ho has plantejat. Doncs jo me n'alegro, Mariona, que facis això, i tant de bo tothom segueixi el teu exemple. Jo és una cosa que com a lector faig moltíssim, perquè sóc un grandíssim lector de no ficció. I bé, per sort o per desgràcia, l'edició no ho permet absolutament tot. I clar, sí que hi ha una selecció preciosa d'imatges al llibre, però n'hi ha moltes més de les quals parlo que no queden aquí reflectides, i pot causar una petita frustració en aquell moment de dir, ostres, no estic veient això del que m'estàs parlant, no? En un món ideal, jo m'imagino llibres, encara que siguin físics, on els puguis tocar i vegis tot allò del qual es parla. I sí, jo llegeixo amb Google a prop, la veritat, em passa com a tu, perquè m'agrada buscar les coses que m'expliquen, i en aquest sentit, com que preveiem una mica que podia passar això, i per sempre ajudar i fer-ho tot el més mastegat possible, va sorgir una idea, i és crear una mena de galeria virtual, que això, si aneu venint a les presentacions, us farem avinent un punt de llibre, si no ho anirem també compartint per xarxes socials, amb un codi QR, on podreu accedir a un Pinterest organitzat per capítols del llibre, on hi ha totes les imatges de les quals parlo. Per tant, si teniu qualsevol dubte de què estic parlant, i teniu aquesta curiositat i us sobra el temps com a mi per fer tantíssimes coses, podeu entrar a aquest enllaç i veure totes les imatges, que no us quedi res per resoldre. Ai, quina meravella, doncs escolta, és aquella feina que encara ens agrada més. Per cert, parles de tot, de claustres, de pintures, de teixits, de feres, de dimonis, i m'ha agradat molt que parles de la Seu d'Ègara i també de la visita d'Einstein, convidat per Puig i Cadafalca aquí a casa. Vull dir que hi ha una mica de Terrassa també en aquest llibre, deixem-ho dir així. Oh, i tant. Oh, i tant, hi ha Terrassa, perquè la Seu d'Ègara és un conjunt, com sabeu vosaltres, de sobres únic al món, d'origen paleocristià, van ser una seu del bisbat ja des d'època visigòtica, i sí, sabem que Einstein va passar per allà,
Jo no he sabut trobar a dia d'avui fotografies directament d'Einstein per allà, per Sant Pere, No per n'hi ha, Santa Maria, crec per que Sant no Miquel. n'hi ha, perquè mira que ho hem buscat, fins i tot va venir convidat Ho heu buscat, eh? És que va venir convidat per Puig i Cadafalch, que, clar, aquí tenim la Exacte. gran escola industrial, i crec que era una visita més d'enginyeria que no Científica. pas artística, i diria que és allò el gran dilema de dir, escolta'm, ens agradaria veure-ho, no? Però sembla que no n'hi acaben d'haver, No però les he vaja. sabut trobar, m'encantaria, i efectivament era una visita de caràcter científic, tot i que, doncs això, Sí. sabem que va visitar conjunts medievals catalans tan Exacte. importants com Poblet, però també la Seu de Gara, i per descomptat que Terrassa és una de les meves passions, perquè a més Santa Maria té aquestes pintures del martiri de Tomàs Becket, que serveix per veure que de pressa viatjaven les notícies a l'edat mitjana, perquè en només 10 anys aquest senyor el van matar a Anglaterra, per ser una història que ha estat novel·lada, que ha estat al cinema, i 10 anys després ja teníem aquestes pintures amb la velocitat d'un tuit, del que dèiem abans d'un teletip, no? Sí. Per tant, i a més m'ha donat carn per mems, perquè doncs, li claven l'espàs al damunt i li queda aquell cap dislocat tan estrany que ens serveix per explicar molt la plàstica del romànic. Exacte. Però és que a més, si aixequem la mirada i sou per Terrassa, podem veure molt a prop Sant Llorenç del Munt, a la Mola, la silueta inconfusible del monestir romànic d'aquella època del primer romànic. Per tant, aneu ben coberts de romànic, no us podeu queixar. I tant. Escolta, ho fas tan fàcil, és una meravella, llegir-te, escoltar-te, seguir-te a les xarxes, vull dir que, escolta'm, et farem un pantocràtor, et pintarem un pantocràtor alçant el dit i amb els ulls. Tinc la sort que una amiga meva me l'ha fet, i és la Veus? samarreta que sempre porto, i és l'avatar del comte. Em va fer, doncs això, una mena de caricatura agafant l'estil de la Maiestas Domini, del Crist de Taüll, i per tant sí, la porto amb orgull per tot arreu. Escolta'm, gràcies per aquest exercici d'explicar-nos o de fer que ens enamorem del romànic, que en definitiva jo crec que també és un dels objectius. I ja per acabar, ara estàs de presentació de llibre, aquí més a prop de Terrassa, on sigui, quina és la propera presentació que tens? Si puc, vindré a Terrassa, perquè en tinc moltes ganes, encara no ho puc confirmar, malauradament, però us ho diré. I pròximament doncs, el que tenim és el 6 de febrer a Vic, al Museu Episcopal, que és un lloc magnífic i molt poc conegut, on hi ha molt art romànic i on tinc gent, molt bons amics. I si rondeu més per l'àrea metropolitana, potser com el vostre cas, a Sant Boi de Llobregat, que és la meva ciutat, el dia de Sant Valentí, el dia dels enamorats dels Yankees, doncs el 14 de febrer, a 2:45 del vespre, a la llibreria La Botiga, que a més és una llibreria nova, superinteressant, que ha muntat la Cristina Puigvert. Estarem per allà també xerrant del llibre, en família. Doncs escolta'm, et perseguirem perquè ens encantes. Gràcies per aquesta entrevista, Joan Pau Vinarejos, amb ulls de romànic, no us el perdeu. Un petó ben fort i gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bon dia, Terrassa. Adéu, bon dia. És meravellós aquest llibre, de veritat, amb ulls de romànic. Aneu-hi, llegiu-lo, gaudiu-lo i feu-vos el vostre.